Hola, sóc l'Abril de 5è i ara us ensenyaré com fer una divisió de dos xifres. Ara marcarem el dividend i el divisor. Un número de la taula del 3 que s'aproximi a 8 serà per 2. Abans ens hem de recordar de marcar els dos números que agafarem. 2 per 2, 4. De 4 a 5 va 1. No en portem cap. 3 per 2, 6. A 8 van 2. Baixem el 4. Un número de la taula de 3 que s'aproximi a 21. Per 7. Primer, abans d'apuntar-ho, apuntarem... És que